Hola, sóc Patricia Campos, una de les autores de Canviem les regles, junta a Teresa Broseta, i per a mi aquest llibre és molt, però que molt especial, perquè pense que pot aportar molt en positiu a tota la societat i sobretot als més joves, perquè tracta temes com la diversitat sexual, la violència masclista, la immigració, i són temes que tal volta no se donen compte de que conviuen amb nosaltres, però sí que és cert que hi ha que conèixer altres realitats i n'hi ha que respectar les persones que són diferents a nosaltres, i pense que canviar les regles pot fer això, no? Pot obrir-nos els ulls, pot fer-nos valorar la persona que és diferent, que sempre hi ha que respectar-la i mai discriminar-la o fer-li bullying per el simple fet de ser diferent.